84-72, el Baxi Manresa no va poder guanyar el Lenovo Tenerife en el partit de desempat del play-off que classificava per a la Final Four de la Basketball Champions League. El Baxi Manresa, per segona temporada, ha arribat a quarts de final d'aquesta competició europea, aquesta vegada sense el premi de poder arribar a la Final Four. El Baxi Manresa... Va començar perdent per 7-0 Montenerife, que va estar fortíssim, que va fer un gran partit. Però la veritat és que els manresans, els homes de Pedro Martínez, van estar en partit tota la zona i van tenir les seves opcions i les seves possibilitats, que al final no es van materialitzar. Cares de decepció al final del partit per part dels jugadors del Baxi Manresa, com per exemple Adam Pacinski. Som un poc tocats, tristes, però bueno, con cabeza alta ahora por el siguiente partido. Bueno, hemos, hemos dado todo de verdad en, en la pista. La veritat és que és un èxit històric, un èxit important que el Baxi Manresa hagi arribat per segona temporada a quarts de final. I després d'aquesta eliminatòria toca passar pàgina molt ràpid perquè diumenge a les 12 del migdia el Baxi Manresa rebrà la visita del Murcia un altre partit clau i important al Congost en la lluita i el gran objectiu a partir d'ara del Baxi Manresa que és continuar una temporada més a la Lliga ACB de bàsquetbol. Descansar ràpid, eh, centrar-nos en el partit del domingo i els que tenim la setmana que ve i quan s'acabi la temporada seran... Pues, pues harán les valoracions que tenen que fer, no d'una competició, no d'un dia, no d'un play-off, sinó de, play de, de tota la temporada. El Baxi Manresa, que jugarà diumenge a les 12 del migdia davant del Múrcia, un altre partit clau i important després del que es pot valorar com un gran èxit del Baxi a Europa arribant a quarts de final de la Basketball Champions League.